en lloc de posar. Bueno, el que passa és que estem molt posats, molt dins el sistema. I per entrar a vegades a vendre has d'entrar al sistema. I que no ho facis o no ho vulguis fer de la manera que et demana el sistema, sinó que ho vulguis fer d'una manera alternativa. Però bueno, al final tots hem de pagar factures i tots hem de viure. I això, bueno, moltes vegades amb el tipus d'agricultura que fem nosaltres és una cosa que es palpa, perquè, bueno, nosaltres tenim un respecte a la natura absolut, respecte als cicles, a les plantes, però, bueno, jo vinc a podar aquí amb una motosserra, em poso davant d'un oliver amb una motosserra, no? I, clar, a nivell de vibració, l'oliver deu dir, hòstia, no sé, no? Però si tu ho fas d'una manera equilibrada, sensata, amb un ànim, amb una voluntat d'ajudar, de millorar, doncs, bueno, l'arbre també al final ho acaba entenent, no? I al final hi ha un intercanvi entre l'arbre i tu que es va construint una relació també, perquè al final no deixen de ser éssers vius que senten, que respiren, que reprodueixen. El 2012 neix a Reus el supermercat Viola Ecològic, un concepte nou de supermercat on tot el que hi trobaràs és ecològic amb productes fets de forma sostenible buscant un tracte just i de proximitat amb el productor. I amb una idea ben clara, ajudar que la teva vida tingui més energia, equilibri i benestar. D'aquesta essència neix el nostre podcast, La Salut Comença Aquí, un espai on conversem amb professionals de la salut, l'agroecologia i la nutrició. Si vols conèixer més i millor el teu cos, no t'ho perdis. La salut comença aquí. Avui conversem amb Josep Maria Beltran, pagès del Priorat i impulsor de la Trullola, un projecte que cuida oliveres mil·lenàries seguint l'agricultura biodinàmica per crear un oli excepcional. Amb ell parlarem del vincle entre el cosmos i la terra i de la part espiritual que neix en les persones que cuiden la natura. També reflexionarem sobre què passarà amb el Priorat si cada vegada hi ha menys pagesos i sobre el poder real que té el consumidor a l'hora d'escollir què compra. Benvinguts a aquesta conversa que ens convida a mirar la terra amb uns altres ulls. Hi ha una part de la biodinàmica, no?, que parla sobre l'antroposofia, no?, que és aquesta creença, o hi ha gent que li diu religió, o jo què sé, o filosofia aplicada, no?, al final, que parla de que no hem de no hem de veure la natura com algo material només, sinó que hi ha una part molt espiritual, vivencial, de vitalitat, no?, amb tot això. I es crea com una mena de connexió entre la persona, no?, l'ésser humà que treballa la terra, que fa que rutlli, i la terra mateixa. Tu has tingut, bueno, per el que expliques, aquest tipus de connexió amb la terra? Bueno, és que si treballes en biodinàmica has d'arribar aquí sí o sí. La biodinàmica parla de l'agricultor conscient dels seus actes, del que provoca, del que no provoca, del que fa, no? I amb aquesta consciència també hi ha un nivell de vibració i tot el que és viu també vibra. I amb aquest nivell de vibració, quan se connecta, és quan se fa l'alquímia, no? El que passa és que hem d'entendre una mica també tot, no? Perquè la biodinàmica ve de l'antroposofia. L'antroposofia és una manera d'entendre la vida, on per l'antroposofia hi ha amb l'ésser humà una part material, una part intel·lectual i una part espiritual. I la biodinàmica sense això no es pot entendre.
Llavors, la biodinàmica és molt important, el concepte de la biodinàmica treballa més amb la informació que no amb la matèria. Llavors, claro, tot això has d'arribar aquí sí o sí, perquè si no, no estàs fent biodinàmica, estàs fent una altra cosa. Perquè, Josep Maria, nosaltres ens trobem aquí mig d'una de les teves finques, a Masroig, i estem aquí just al costat d'una olivera mil·lenària de Farga. A part de l'espai on ens trobem, que a nivell material el que nosaltres veiem estem naltros i aquí no hi passa res, en realitat hi estan passant moltes coses, no? Hi ha el que se'n diu un ecosistema, no? Com treballes tu aquesta terra perquè aquest ecosistema, no? aquest equilibri que busca la biodinàmica estigui en marxa, estigui en funcionament? Bueno, és que nosaltres formem part de l'ecosistema. Per a que tot funcioni hem de deixar que la natura actuï, que la natura estigui present, estigui dins dels cultius. I per nosaltres la natura i l'agricultura són una mica la mateixa cosa. No pot anar un sense l'altre. Llavors, nosaltres entenem la biodinàmica, entenem que el terra s'ha de tractar com un ésser viu. El terra és un ésser viu. Treballem respectant els ritmes del cosmos. Quan dic els ritmes del cosmos, vull dir, són els ritmes solars, els ritmes de la Lluna, els ritmes dels planetes, són els que més immediatament ens influeixen. L'antroposofia, la biodinàmica, té una mirada, o calendari biodinàmic, té una mirada sobre el sistema solar geocèntrica. No perquè siguem negacionistes, que neguem que el centre del nostre sistema és el Sol, sinó perquè les plantes i nosaltres d'alguna manera vivencialment ho vivim així. Perquè nosaltres veiem passar el Sol, veiem passar la Lluna, veiem passar els planetes i aquesta influència que té sobre nosaltres, no? Llavors, hi ha el sistema biodinàmic d'elaborar compost. El compost és el millor que es pot donar a la terra, que hi ha preparats que van dirigits a millorar el compost, a connectar-los amb aquest cosmos i a aquest compost, amb aquesta informació del cosmos, donar-la a la terra per com s'han de donar els processos vivificadors del terra i llavors aplicar els preparats biodinàmics, que són uns preparats que van dirigits, que va pensar Steiner, que va desenvolupar a les 8 conferències al Castell de Coventry el 1924. Allí va fer les 8 conferències on va assentar les bases de l'agricultura biodinàmica, demandat pels agricultors de la societat antroposòfica, que ja detectaven que les terres no donaven el que donaven abans, que els aliments no tenien la qualitat que tenien abans, hi havia desgast de les terres, i van demanar a Steiner com podien recuperar la fertilitat de la terra. Tot això neix en un moment d'entreguerres, no? On aquí també es crea, es comença a saber, no? la importància que té el nitrogen en la terra i és on es va desenvolupant l'NPK, no? Tot els fertilitzants de síntesi i tal, que venen també de la indústria armamentística, i aquí és quan se comença a veure que això fa que creixi ràpid la verdura, però que al cap de poc temps es veu una davallada, no? Perquè el terra perd aquest equilibri, no? que hauria de tenir, perquè hi comencem a intervenir de manera molt, molt brusca, no? Suposo. Evidentment, la indústria de guerra, quan deixa de fabricar bombes, llavors ja hi ha tots aquests elements, no? Nitrogen, potassa,
fòsfor, molts elements d'aquests que s'utilitzen per a fer bombes, que llavors, què hem de fer amb això, no? Aquesta indústria llavors té la brillant idea de destinar-ho a l'agricultura, no? Perquè fa falta nitrogen, perquè fa falta fòsfor, i comença aquí l'era de l'agricultura industrial. Llavors, aquesta pràctica d'agricultura industrial genera uns altres problemes, que tota aquesta indústria ja procura de treure altres productes per a solventar els problemes que genera tot aquest mal plantejament de l'agricultura, perquè al final el que estàs fent és com drogar les plantes, desequilibrar-les. Vull dir, això és molt fàcil d'entendre. Tots aquests abonos químics són solubles a l'aigua i molts s'apliquen per fertirrigació. I si no s'apliquen amb granulats solubles, que quan plou, la planta absorbeix l'aigua i absorbeix els abonos. No pot triar la planta. Quan agafa l'aigua, agafa l'abono. Llavors allò genera un creixement fora de lo normal, descontrolat, i això genera llavors un problema de fongs. Les plantes són més sensibles als fongs perquè ha brotat d'una manera desequilibrada, però llavors la indústria té ven uns productes sistèmics per a aquests fongs, i tot és una roda que entres en un bucle que crea una dependència cap a aquesta indústria agroalimentària, de fitosanitaris, etcètera. I llavors, clar, aquí la història és que quan una planta està equilibrada, quan una planta viu sobre una coberta vegetal, quan una planta està abonada amb un compost de qualitat, la planta menja el que vol quan vol. Per què passa això? Perquè tenim un terra viu, aquesta coberta permet que s'estableixi la microbiologia, fongs i bacteris, i les plantes viuen en simbiosis amb aquesta microbiologia. Llavors les plantes segreguen uns sucres als arrels, que aquests sucres i aquests aminoàcids donen informació amb aquesta microbiologia del que necessita, i aquesta microbiologia li facilita. Això es dona a nivell microscòpic, però és una simbiosi que la natura funciona així. Perquè la planta, una olivera no menja el mateix a la primavera que a la tardor. A la primavera potser necessita més nitrogen, potser necessita més ferro, més magnesi, i a la tardor potser necessita més potassa, més zinc, m'entens? I llavors, quan el terra és viu, aquesta simbiosi funciona. I llavors hi ha un equilibri dins la planta, una harmonia, que fa que la planta tingui més resistència als fongs, més resistència a l'estrès hídric, més resistència al canvi climàtic, que els fruits que dona siguin més saborosos, tinguin més olor, més gust. Tu has de pensar que quan se tira abono químic al terra, que són sals, el primer que passa és que estàs matant la microbiologia. I el segon és que estàs generant una dependència a la planta de més aigua. Com que són sals, el que fa és que llavors la planta necessita més aigua de lo normal. Això és l'antítesis del que necessitem. Totalment. És una manera de pensar, no?, que a vegades hi ha alguns autors que parlen ja una mica, historiadors que tenen una visió més futura també, no?, que diuen que estem jugant a ser déus, no?, d'alguna manera. Et posaré un exemple. Una manera de fer agricultura que està a l'antítesis de la teva manera de fer agricultura, la biodinàmica i l'agricultura ecològica, és l'agricultura aquesta de grans hivernacles, on ja les plantes no estan tocant el terra, sinó que estan en uns raïls. Hidropònics, que segurament van tots a través d'un ordinador amb un algoritme que diu la quantitat d'aigua que necessiten, el que parlaves, no?, cada mineral, cada necessitat que tingui la planta segons el seu moment de creixement, el sol, tal, no? Això que està a l'antítesis, però que és
avui en dia també una visió d'avantguàrdia, no? Una visió de futur cap al que pot ser l'agricultura del demà. Des del teu punt de vista, amb aquesta gent que, evidentment, no volen l'ecosistema, o sigui, el que volen és un sistema tancat, on el primer pardal que intenti entrar o el primer bitxo que no hagi d'estar en aquell lloc ha de sortir, l'algoritme no el vol allà. Què en penses tu d'aquesta diferència, no? D'aquest gran procés que en realitat és totalment diferent al que tu planteges? No sé, és flipant tot això. A veure, nosaltres desenvolupem i tenim una manera de cultivar la terra i de produir aliments que no fem només això. Nosaltres no estem fent aquí només oli, perquè algú pugui comprar i fem oli bo, intentem fer oli bo, molt bo. Ho corroboro. Però no estem fent això, no estem fent només això. Nosaltres estem fent una agricultura que som part de la solució, no som part del problema. Som part de la solució perquè nosaltres, amb les cobertes vegetals, picant la rama sobre el terra, estem capturant carboni. O sigui, el sistema de producció d'oliva en cobertes vegetals té un balanç de carboni positiu, no negatiu. Perquè tots aquests hivernacles, per molta energia solar que posis, per molt reciclatge de l'aigua que facis, vull dir, no aporten el que pot aportar una finca aquí al Masroig, al Priorat, o al Baix Camp, o al Baix Ebre, o a Lleida, allà en sigui. Vull dir, nosaltres aquí estem construint territori, estem mantenint territori, estem creant un mosaic agrícola que ens ajudarà si mai hi ha un incendi forestal de sisena generació que s'ho emportarà tot pel davant. Estem creant biodiversitat, estem capturant carboni, estem generant aliments que alimenten el cos i l'ànima. I a més, aquests arbres també produeixen una cosa molt important, que és harmonia, és tranquil·litat. Nosaltres fem visites aquí en aquesta finca perquè ens ajuda a explicar molt bé quan va arribar l'Arlequina i què va passar i què hi havia abans de l'arribada de l'Arlequina. L'Arlequina fa 300 anys que és aquí. 350, 250, depèn de les zones. I aquests arbres, quan te sentes a xerrar davant d'aquests arbres, m'entens? Vull dir, te baixa el ritme, te relaxes, perquè produeixen harmonia. Això em diràs, a veure en quin hivernacle pot produir aquesta cosa que és tan fàcil, tan pura i tan bonica i que les persones necessitem. Necessitem pau, necessitem harmonia, tranquil·litat. I pagesos. Sí, els pagesos, si s'acaben els pagesos... Com a mínim els necessitem 3 cops al dia, no? Els pagesos, és que perquè... És que una mica és això que dèiem, no? Tornem una mica amb això. A part dels pagesos i que els pagesos produeixen menjar, els pagesos fem que els pobles, que les zones rurals se mantinguin. Qui viurà als pobles si no hi ha pagesia? Això de que ja ho han vist, de dir, no, és que ara es podrà teletreballar, no, és que ara... Bueno, jo aquí al Priorat, de gent que ha vingut a teletreballar i això, n'hi ha 4. Dir, no creixerem en població per això. Vull dir, anem perdent població dècada darrere dècada. I les zones rurals, doncs, bueno, una mica tenim tots els mateixos problemes. I els pagesos som necessaris més que per produir aliments, que també doncs, perquè les zones rurals siguin vives, que tinguem un país viu, no que només hi hagi gent a les zones urbanes. Bueno, totalment, i és el que dius tu, al final, aquesta part que no es veu, no? Que no es pot quantificar tampoc,
que té a veure amb aquest vincle amb la terra que et crees quan t'hi poses i quan la treballes, això va fent que al final les persones que us dediqueu a l'agricultura ecològica o l'agricultura biodinàmica pugueu tenir aquesta visió, no? Perquè no la tindrà una persona que està en un despatx i a vegades que ha de prendre decisions, no? Me refereixo fins i tot al fet de que l'agricultura ecològica i biodinàmica no neixen només per tenir una millor salut a l'ésser humà o per tenir un millor planeta i un millor ecosistema, sinó també per la pròpia salut del pagès. Bueno, l'agricultura biodinàmica, al final, és un camí d'autoaprenentatge. I quan desenvolupes tot el que és l'antroposofia dins de l'agricultura biodinàmica, al final estàs treballant la terra, però al final no deixes de treballar tu mateix. Aquesta visió més holística de l'agricultura al final també s'aplica amb la persona. I això, doncs, bueno, una mica és el que parlàvem, no? Vull dir, ets més conscient de tot. I és una mica el que busca l'agricultura biodinàmica, no? Aquest pagès conscient que té un coneixement no només tècnic de com se fan els preparats o de com s'apliquen, sinó que també té uns coneixements sobre el que és el món espiritual, perquè nosaltres treballem amb matèria i amb informació. Això és molt important. I dins del món, per molt que molts ho vulguin negar, les persones no estem fets només de matèria. Hi ha una part espiritual en les persones, mos agradi o no. I aquesta part espiritual, moltes vegades, que no té res a veure amb la religió, moltes vegades aquesta part espiritual ben portada és el que al final te porta a ser feliç i a estar bé amb tu mateix i a trobar el teu lloc al món, perquè és la visió completa de l'ésser. Sí, és el pensar, és el sentir, és el fer. I no és una cosa que haguem de descobrir, és una cosa que hem de retrobar, perquè és una cosa molt ancestral, al cap i a la fi. Vull dir, la part espiritual és una cosa que ens acompanya des del principi de la societat, no? Jo també et volia preguntar, perquè, bueno, també perquè la gent ho entengui, pugui diferenciar, no? Qui no estigui tan posat en el tema. Evidentment, jo ja sé quina és la resposta que em donaràs, però té a veure també en entendre què és l'agricultura ecològica a diferència de la biodinàmica, no? I jo et pregunto, creus que no n'hi ha prou ens quedem curts amb l'agricultura ecològica? I amb això em refereixo. L'agricultura ecològica moltes vegades és una agricultura que, tot i que aplica molts coneixements nous i específics, és desautoritzadora. És a dir, intenta aplicar la maquinària i la manera de fer agricultura convencional, però prohibint certes coses. En canvi, la biodinàmica, diguéssim que és més interventora, no? És més proactiva, té més intenció de ser-hi part, no? Per aquells que només es dediquen a l'agricultura ecològica o fins i tot regenerativa, que també estaria dintre d'aquesta vessant, creus tu que es queden curts en aquest sentit? Bueno, mira, per explicar-ho així una mica esquemàticament, primer, podríem dir que l'agricultura convencional és una agricultura purament extractiva, purament productiva, que permet l'ús de pesticides, herbicides i productes de síntesi per a produir més. Llavors, l'agricultura ecològica és una agricultura que se basa en no utilitzar uns productes. Pots utilitzar uns productes i no pots utilitzar uns altres. Però és una mica, bueno, canviar el sistema
canviar els productes que tires o no tires i canviar algunes praxis que són importants, no? Però bàsicament és això. I l'agricultura biodinàmica se basa en produir aliments, però en produir aliments vius. Aliments amb energia, respectant els cicles de les plantes, respectant els cicles del terra. Vull dir, un aliment no és més viu, perquè tu dius, no, és que jo vull ser molt respectuós, però llavors no sabem el que fotem. No, no. Aquí hi ha darrere un coneixement de treballar amb els ritmes del cosmos i respectar els ritmes de la planta i del terra. Quan tu fas això, llavors estàs treballant, estàs acompanyant la planta, no l'estàs explotant. Llavors la planta està més forta, produeix més i millor. I aliments que són més gustosos, que són més aromàtics i aliments que ja et dic que tenen una vibració que ens alimenten també espiritualment. I això ho fem perquè hi ha els cicles lunars, els cicles solars marquen els esdeveniments una mica la pujada, la baixada de la sàvia. Marquen on està l'activitat en aquell moment. L'activitat està a la part aèria o està a la part dels arrels. Quan nosaltres podem un arbre, si podem un arbre, quan tota l'activitat i tota la saba està a la part aèria, l'estem desarmant, l'estem traient vitalitat i estem fotent una putada, em perdono la paraula. I llavors, si a més toquem la terra, quan l'energia és dalt, encara més, estem matxacant la microbiologia, estem fent que els processos de vida no es donguin bé. En canvi, quan tot això ho fem bé, tota aquesta energia, tota aquesta harmonia, la planta flueix. I la planta produeix, dona fruits boníssims i es tracta de mantenir aquesta estela, d'acompanyar la planta i acompanyar el terra i acompanyar el que et deia abans. Nosaltres podem ser una part de la solució, no una part del problema, però hem de tindre coneixement de com funcionen els cicles lunars, de com funciona la natura al terra, de com funcionen les plantes. Vosaltres, Josep Maria, apliqueu uns preparats, que és una de les vostres maneres de funcionar amb la biodinàmica, no? I, per exemple, teniu preparats amb la banya de vaca i el fem, no? Que em sembla que és el 500, preparat no? 500. I tenen diversos números, 500, 501 i tal. Pots explicar-nos una mica què són aquests preparats i d'on sorgeixen? Sí, el que passa és que a mi m'agrada molt, amb la biodinàmica, posar en context les coses. Perquè amb la biodinàmica, si no contextualitzes molt bé el que expliquem, pot semblar que això és una cosa esotèrica o fora de... Sí, i no és al final això. Tot té una explicació. I a vegades tenim molt poc temps per explicar les coses i això fa que no puguem contextualitzar bé aquesta informació. I això a mi em preocupa, perquè és fer arribar la informació bé o no. De totes maneres, ho intentarem una mica. Intentarem explicar les coses, com deies abans, no? De manera simple, però no superficial. Sí, mira, hi ha dos preparats, per exemple, que es treballen amb les banyes, que són els 500 i el 501. I mira, n'he portat uns aquí, que això és el 501, que és pols de quars, i el 500, que el tapo perquè la llum no li va bé. Però, és la caca de vaca, la bonyiga de vaca. Que no fa pas olor a caca de vaca. No, gairebé és com un sotabosc, com un bolet. Bueno, sí. Aquests dos preparats, els dos s'enterren amb la banya. Ha de ser una banya d'una vaca que hagi parit. Els parts de la vaca se veuen aquí la banya amb aquestes perturberàncies. Cada perturberància és un part. Els 500 agafaríem vaca
caca de vaca feliç, que dic jo, que és una vaca que pasta, no és una vaca que està estabulada. És una vaca que pasta i menja el que vol. I que té banyes. Bueno, ha de tindre banyes perquè, si no, les vaques tenen banyes. Aquestes vaques que els hi tallen les banyes, això és dolent per l'animal. Sí, segur. Però, a veure, que nosaltres no matem cap animal per treure les banyes. Això són vaques que ja han fet el seu cicle i bueno, nosaltres utilitzem aquestes banyes per a fer el preparat. Però bueno, agafem aquesta caca de vaca feliç, fresca, i omplim les banyes. Aquestes banyes amb la caca de vaca l'enterrem en un lloc que hi caigui terra fèrtil, que sigui terra bona. Aquí a la nostra zona intentem que sigui una zona ombrívola, perquè es mantingui, sempre hi hagi un cert punt d'humitat. S'enterra uns 50 centímetres, perquè allí, amb aquesta profunditat, és on se dona l'intercanvi d'informació entre el tel·lúric i el còsmic. I s'enterra després de Sant Miquel i es desenterra abans de Setmana Santa o pels volts de Setmana Santa. En aquest moment, per què? Perquè aquest moment és el de màxima activitat al terra. I en aquest moment serà que ens interessa que aquest preparat estigui captant la informació dels processos que es donen al terra i els processos que es donen al cosmos. És un cicle solar, això. Va d'equinocci a equinocci. Llavors això, quan ho desenterrem a la primavera, el 500 és un preparat que va dirigit al terra. És un preparat que va dirigit a vivificar el terra, a recuperar fertilitat, que augmenta la capacitat d'arrelament de les plantes, que augmenta la capacitat de retenció de l'aigua, que dona la informació de com s'han de donar els processos de vida. I llavors tindríem, per altra banda, el 501, que és la pedra de quars que està molguda, és quars molgut, és el preparat de la llum, i s'ompli la banya, se fa una papilla, s'ompli la banya, llavors com que el quars pesa més, doncs queda baix i l'aigua queda dalt, se treu l'aigua, se posa un tap d'argila i s'enterra després de Setmana Santa i es desenterra abans de Sant Miquel. O sigui, el contrari que els 500. I es busca un lloc orientat al sud, on hi toquin moltes hores de sol, i on el preparat va agafant aquesta informació amb aquest cicle solar del terra i el que es dona al cosmos. Llavors, quan se desenterra abans de Sant Miquel, aquest preparat és el que va dirigit a la part aèria. És el preparat de la llum. La llum ja sabem que molesta o dificulta molt el desenvolupament dels fongs. Per això moltes vegades també actua d'antifúngic, el preparat 501, però aporta la informació de la forma, de la llum. També s'aplica abans de collir. Bueno, és que una part molt important de la biodinàmica que potser no ho hem dit o ho hem dit de passada és la immunitat que crea el terra i a les plantes, no? Bueno, a veure, quan hi ha un medi viu, pues és més difícil tindre una plaga o un excés d'algo, perquè la natura sempre hi ha una tendència a reequilibrar-se. Perquè al final posem moltes etiquetes, no? Que si la biodinàmica, que si la regenerativa, que si... Això passa, no? Però al final, per mi, hi ha l'agricultura de la vida i l'agricultura de la mort. Hi ha l'agricultura que treballa amb la vida i l'agricultura que treballa amb la mort. A nosaltres ens agrada treballar amb la vida. I llavors, quan hi ha els seus problemes, i tenim els nostres problemes, no és tot tan fàcil. I més aquí al Mediterrani, que hi ha molts escassos d'aigua i a vegades, perquè es donin els processos naturals a la terra, a vegades, quan arribem a l'estiu, s'apara tot. S'apara tot perquè no hi ha aigua i s'apara. Però el més curiós és que quan en pic
plou una mica, en pic arriba a tardor, les primeres pluges, les primeres finques que els terres tornen a arrencar, que les plantes tornen a recuperar, són les nostres finques. Veiem com aquest reinici, de que quan se tornen a donar les condicions de vida tot arrenca, el que arrenca més ràpid són les nostres finques. Això ho veiem amb els veïns, ho veiem amb les nostres terres. Ara aquí, aquest dia, portem molts mesos sense ploure, van caure 10 litres. Aquí, si t'hi fixes, ara, així, si mires genèricament, se veu tot sec. Però si observes, hi ha multitud de plantes, de llavors que estan naixent. Sí. I ara això, si d'aquí uns dies tenim la sort que torna a ploure alguna cosa, aquí ja tornem a tindre, amb 10-12 dies, ja tornem a tindre ja un principi de coberta. Vull dir, una mica és això, treballar amb la vida, tindre un coneixement de com funciona la natura. I una cosa que és molt important del 501, i deixem acabar de dir, s'aplica abans de les collites perquè fa que les maduracions dels fruits siguin més homogènies. Fa que els fruits tinguin més aromes, més sabors. Li ajuda amb aquests processos de maduració. I al final això són eines que dona la biodinàmica per contrarrestar aquest món tan canviant que tenim. Perquè si tot estigués a full, no caldria tot això. Però ja fa moltes dècades a Europa que tenim uns terres empobrits, que ens està canviant la meteorologia. Doncs, bueno, això són eines que amb coneixement les podem aplicar i això ens ajuden. Ens ajuden doncs, a continuar produint aliments i a produir aliments de qualitat. Molt interessant tot això, Josep Maria. Ara, ja parlant més de tu pròpiament, ens agradaria que ens expliquessis, jo entenc que ets pagès de tota la vida, però potser no sempre has sigut pagès d'agricultura ecològica i agricultura biodinàmica, o sí, no ho sé. Però explica'ns una mica el teu recorregut i com arribes al projecte de la Trullola. Pues mira, nosaltres a casa sempre hem sigut petits pagesos. Hem sigut fills de la cultura del minifundi, de partir les famílies, de partir la terra entre tots els germans, i llavors tots els germans tenen miquetes, no? I mon pare, era un petit pagès també, que desgraciadament va morir en un accident de tractor el 2004 treballant a terra, però ell era un pagès vocacional. Ell tenia l'ofici de pintor i ho combinava amb treballar a la terra. I a poc vam anar comprant terra fins que es va poder guanyar la vida amb la terra, no? I jo una mica vaig fer el mateix, vaig aprendre l'ofici de pintor i ho anava combinant amb treballar a la terra. Quan havíem de podar, que si convenia, com que sempre hem sigut autònoms, si em convenia quedar-nos una setmana per a podar, ens quedàvem una setmana, per a collir les olives ens quedàvem un mes, o que convenia per a vermar, també. Una mica seguint aquests ritmes de la terra, no? I més entretemps fèiem feines de pintura, no? Llavors, a mi la terra sempre m'ha estirat molt i m'ha agradat sempre molt. I, cap a l'any 2005-2006 començo a llegir alguna cosa de la biodinàmica. Sempre ja m'havia agradat molt això, perquè la biodinàmica hi ha una part dels coneixements que és una recuperació de coneixements. I ja m'agradava molt tot aquest tema de les llunes. Preguntava amb els iaios, a veure si podaven amb una lluna, si podaven amb l'altra, les coses de l'hort, que abans se feia tot amb lluna. I començo a llegir coses, descobreixo el calendari de Maria Tun el 2007. Calendari de la lluna, no? Sí, Maria Tun és un personatge molt rellevant dins de l'agricultura que un mes de Maria Tun ja podríem fer una xerrada tranquil·lament i no em vull enredar perquè és extens, però Maria Tun
ara ja és morta fa 5 o 6 anys, però és la que va constituir el calendari biodinàmic i que va constituir el tamany real de les constel·lacions, o com a mínim ho va popularitzar. Perquè, bueno, és una mica complicat ara això. Bueno, no te n'en vagis, sí, no simplement. m'em vull anar. Algun dia en parlem. Parlarem, sí. I, bueno, doncs, me comença a interessar molt el tema aquest. Començo a comprar algun preparat a França i aplicar doncs, els meus primers 500, a comprar els preparats del compost, començo a fer compost, sembrar els amos preparats, perquè el compost doncs, té els seus preparats per a que aquest compost rebi tota la informació i transmeti tota la informació de com s'han de donar els processos vius al terra. I el 2008 comencem doncs, amb una colla d'amics, amb el Joan Asens, amb el Josep Maria Jové, amb el meu germà Jordi i jo, comencem el projecte d'Hortovins. Comencem a treballar, doncs, a vinificar les finques de casa, de les famílies, i a fer, doncs, bueno, a desenvolupar el projecte d'Hortovins, a treure els vins, a treballar doncs, amb les nostres vinyes velles, amb les varietats autòctones. Llavors, arriba un moment a l'any 2022 que jo deixo el projecte d'Hortovins i començo el projecte de la Trullola. El projecte de la Trullola neix amb una voluntat, doncs, primer, de servir olis de qualitat a les famílies. El nostre és un projecte familiar, on som jo, la meva parella, la Maria, la meva filla, la Mariona, i neix una mica amb aquesta voluntat familiar, per això el nom de la Trullola, no? La Trullola és aquests petits trulls de casa on se guardava l'oli. I són uns trulls que són damunt de terra, no són davall de terra. Això són les trulloles. Aquí hi havia cases que l'oli es guardava amb gerres o es guardava amb trullola. I, bueno, doncs a casa pairal de la meva dona, allí hi havia una trullola i una mica doncs, lligant tot això, doncs vam començar a fer els nostres olis, no? I llavors, doncs, bueno, vam fer un passet més i ara aquest any doncs, ja tenim els nostres primers vins, que, bueno, doncs molt contents, tenim una granatxa blanca, una mica els vins, una mica amb les ganes d'explicar una mica la història de la DO, de la comarca, història del Marroig, història de la família, no? Per exemple, tenim la granatxa blanca, que és una mica brisada, i una mica intentant connectar amb aquest fil històric d'abans aquí, tots els blancs eren brisats, la tradició de tindre vins blancs, que va haver un temps que semblava que aquí al Priorat o al Montsant només érem una zona de negres. I es fan blancs molt bons. I llavors, doncs, bueno, tenim la granatxa peluda, que explica una mica la història de la nostra família, perquè nosaltres tenim una granatxa peluda plantada l'any 1950, que és una varietat que n'hi ha molt poqueta, i que hem anat conservant aquesta fusta, hem anat empeltant, vam fer empeltada el 98, vam fer empeltada el 2020, i aquest vi és, doncs, bueno, fruit d'una mica de vinya d'aquestes empeltades, no? I llavors tenim una carinyena vella, perquè per mi el Marroig el poble és el poble de les carinyenes. És la carinyena de cicle més llarg, que aquí a la zona, doncs, diguéssim, del Baix Priorat, Marroig, Guiamets, Molà, doncs, bueno, les carinyenes és una varietat que ha estat molts anys desprestigiada, no la volia ningú, però que realment a la nostra zona dona uns vins molt interessants. I explica doncs, una mica la història del Marroig per mi. Molt bé. I, bueno, si vols, els tema vins és una cosa supernova que jo no conec, llavors tot el que tu ens puguis explicar bé, els olis sí, no? que ja els hem provat i tal. No sé, per explicar una mica, bueno, ja ens has dit els vins, si vols explicar alguna cosa més, perfecte, I si no, amb tema olis, no? Les dues varietats que fas d'oliva, no? Que
que hem trobat molt curiós quan hem arribat aquí a la finca, perquè ens has explicat que hi ha oliveres mateixes d'aquestes mil·lenàries que tenen una part que, a causa de l'empaltada, no? És arbequina i que l'altra és farga, no? Sí, sí, sí. Bueno, dels vins només dir que nosaltres fem vins de poca intervenció, intentar sempre treballar amb fustes velles, utilitzem la fusta per estabilitzar el vi, no perquè la fusta aporti coses al vi, i una mica deixar que s'expressin les varietats i una mica el raïm i que es pugui expressar una mica el nostre terroir, que es diu, no? I llavors, amb el que fa referència als olis, doncs, és molt curiós perquè nosaltres aquí, és una cosa que també he anat descobrint, perquè jo això de la farga, nosaltres teníem a casa una finca que hi ha uns fargs molt antics també, no? I, clar, dius, aquests fargs no n'hi ha d'arbequins així aquí, no? Només hi ha fargs d'aquest calibre. O inclús alguna varietat una mica rara, no? Que dius, no és farg, no sabem quina varietat és, no? I, això em va donar què pensar, no? I vaig anar indagant i me'n vaig donar compte que nosaltres aquí, abans de l'arribada de l'arbequina, ja dèiem això, fa sobre els 300 anys que està aquí, porta el duc d'Arbeca, és una varietat que ve de Palestina, és una varietat que a nivell productiu és bastant regular, quan madura l'oliva no cau, o cau molt a poc, que fan bon oli. I aquí ens trobem, abans de l'arribada de l'arbequina, amb un paisatge que domina la farga, tot això, no? Tot el que és Molar, Marroig, Guiamets, Marçà, una part de Falset, Capçanes, llavors més cap a la muntanya hi ha altres varietats, no? Com la Morruda, Morruts Falders, més cap dins del Priorat ja trobem els Rojals, els Negreta, no? Però aquí ens dominava la farga. I clar, la farga és una varietat que és més anyívola, és més sensible als fongs, quan madura tot de cop, llavors cau, i clar, aquí el pagès diu, ostres, ens interessa aquesta varietat d'arbequina que produeix més, que és més resistent als fongs, que tal. Jo m'he donat compte que hi ha multitud d'olivers que són fargs empeltats d'arbequí, perquè ara hi ha moltes finques abandonades, surten els xupons de baix, i dalt hi ha uns arbequins amb una soca així, i els xupons que surten de baix són fargs. Que curiós. Sí. Llavors, nosaltres, una mica la nostra idea és produir aquests olis de qualitat que fem amb aquest format de mig litre, llauna de 2, llauna de 5, pels dies de cada dia, perquè al final tots els olis tenen un lloc a la cuina, i aquest és un oli més pensat pel consum diari, no? Sempre produïm olis extra verge, això vol dir que són olis sense defectes, i llavors ens va acudir la idea de produir aquesta selecció, no? Selecció arbequina, selecció farga. Això són dos olis collits en verd, amb batuts curts, amb baixes temperatures, i això vol dir que surten menys litres d'oli, però conservem tota aquesta línia d'aromes, fruitats verds, polifenols, no? Conservem molt els polifenols, aquests amargs, els picants. Els amargs i els picants no deixen de dir-nos que hi ha una presència alta de polifenols, que són els antiinflamatoris naturals de l'oli. Ara, si vols, al final parlem una mica d'aquesta part nutritiva que poden tenir els teus olis a diferència d'un oli convencional, però quina diferència hi ha que puguis dir-nos més organolèpticament entre l'oli d'arbequina i el de farga, o entre els més verds, que són més, suposo, més delicatessen, no? Més per certs plats, i els de cada dia? Bueno, els de cada dia, jo soc partidari de cuinar amb extra verge, perquè al final l'oli també aporta uns aromes a la cuina. Està clar que amb la temperatura se perden unes coses, però n'hi ha altres que es conserven, i ens interessa, és el millor greix que pot haver, el més saludable,
no n'hi ha cap altre com l'oli d'oliva. I llavors, clar, l'oli de cada dia és un típic arbequina, no? Té una entrada dolceta, un amarg molt suau, que quasi no es nota, i llavors té una mica de picant al final. Això què vol dir? Que són olis molt versàtils, que van bé amb tot, no? I llavors tenim les dues seleccions, que el perfil d'olis de la farga i de l'arbequina són bastant semblants, vull dir, no estem parlant d'un picual i una arbequina, no? Que són la nit i el dia, sinó que la farga i l'arbequí són bastant semblants i llavors aquí juga un altre factor, que és el moment de collir, és com està la finca, com estan els arbres, com està l'oliva, està més madura, està més verda. I nosaltres, això va variant amb els anys. Sempre hi ha un factor de misteri, no? Que dius, què passarà, no? És veritat que amb l'arbequina nosaltres fem uns mostrejos per veure on tenim la millor qualitat per fer aquest tipus d'oli i no sempre està al mateix lloc. Però amb la farga una mica fem el que tenim. La farga ho fem del que nosaltres diem oliveres antigues, que són oliveres que van dels 400 als 1.100 anys. Tenim 120 oliveres amb aquestes característiques i d'aquí fem aquest oli. Llavors, per exemple, aquesta anyada, 2024, que va ser un premi, no? Sí, vam tindre el premi al millor monovarietal de farga de Catalunya. A la nit de l'oli, no? Sí, a Fatarella, que aquest any no ens podrem presentar perquè han posat unes bases com més dures pels petits productors, demanen uns lots mínims de 500 litres d'oli. Clar, i això és tan exclusiu que no... No, enguany potser els faria 500 litres d'oli, perquè les fargues enguany estan molt carregades i potser els faria, però jo no vull fer això. 500 litres d'oli són 1.000 ampolles de farga. Jo no tinc un mercat de 1.000 ampolles de farga. I no faré 500 litres per presentar-me al concurs i llavors no vendré això. Nosaltres solem fer unes 400 ampolles, entre 300 i 500, depèn de l'any. I amb això, per nosaltres és molt important, perquè darrere de cada ampolla d'aquestes nosaltres realment fem una cultura de l'oli important. Fem paisatge, fem territori, fem salut, perquè aquests olis tenen tants polifenols que són més una medicina que un aliment. Totalment, sí. Llavors, clar, nosaltres som petits productors que nosaltres no tenim distribució. Nosaltres ens venem els olis de manera directa, a través de les fires, a través de les visites, a través de botigues de confiança, com vosaltres, que defensen el producte, defensen el territori. No tenim nosaltres una producció de vendre 1.500 ampolles d'aquestes. No, nosaltres és una cosa petita, feta amb molt carinyo, amb molta consciència i, i una mica l'idea d'aquesta entrevista és també transmetre el que la gent després troba a la botiga, no? Sí. I que, saber la part aquesta més subjectiva del producte, no? D'on ve, de quina història té al darrere, i això ens encanta. Al final no t'he acabat de contestar, Aquest any 24, per exemple, ens ha quedat una arbequina potent, amb un amarg, un dolç molt suau i on t'entra molt l'amarg molt directament i amb un picant considerable, un oli potent, que ara està espectacular. Aquest oli té un any i encara està espectacular. Sí. Aquest oli per la pasta, ara per les tomàquets amanides, per les cremes de carabassó. Sí, jo en tinc a casa i és una passada. Tot el que és vegetal és una passada. Barbacoes, carn i verdura a la brasa. I llavors la farga ens va quedar com molt harmònic, no? Té de tot, molt ben posat, però tot amb una mesura equilibrada, no? Té una entrada dolça, té presència d'amarg, però més suau, que no pas l'arbequí, i té aquest picant final que va creixent al final, no? I denota aquesta presència dels polifenols també, no? O sigui que és un oli més harmònic que ens donaria més joc a l'hora de posar amb un peix, de posar una mica
verdura, pa torrat, tomaca, per acabar plats. Plats, per exemple, que fas estofats o que sigui, quan serveixes, acabar amb un rajolí d'oli, que els acarona, els emboncalla, dona volum. Vull dir, a veure enguany què passarà. Com se presenta la collita d'enguany? Bé, molt bé, la veritat és que després de 2 anys de no Després d'on poder... venim, no? Sí, no costarà gaire, però sí, una cosa molt positiva ha sigut que hem recuperat el rec de l'embassament de Guiamets, tot i que se'ns va acabar l'aigua a meitat d'agost, però bueno, ara comença a funcionar l'obra de connexió directa amb l'Ebre per tornar a donar aigua al sistema dels regants de Guiamets, i això ha fet que puguem tindre, com veieu, una bona collita i una qualitat molt bona. Tenim els secars que han patit molt perquè no ha plogut aquí, ha plogut a tot arreu menys al Priorat, i vam sortir molt bé de l'hivern, però no ens ha acompanyat ni la primavera ni aquest principi de tardor. Els secars estan patint. En canvi, l'int han pogut regar, s'aguanta una bona collita, molt bona qualitat, l'oliva encara és verda, i molt bé. Bueno, tenim ganes ja de que arribi a la botiga. Sí, una cosa, deixa'm dir-te una cosa Digue'm. que em pregunta molta gent, que és per què fem llauna. Això, sí. Explica això, que a vegades a la botiga normalment ens ho pregunten i sabem respondre-ho perquè ens ho has explicat, però... La llauna, una mica, també ve una mica a conseqüència de tot el que hem explicat, no? D'intentar ser coherents amb el que fem. I nosaltres pensem que no podem fer oli ecològic biodinàmic amb una garrafa de plàstic. Hem d'anar amb un envàs més noble. I no perquè sigui més noble, sinó perquè realment és el millor envàs per conservar l'oli, inclús millor que el vidre. Els enemics de l'oli són la llum, l'oxigen i la temperatura. La temperatura, no? Tenir-lo molt a prop d'on cuinem tampoc no és bo. Llavors, la llauna, llum zero, la temperatura, si el tens en un lloc fresc, també perfecte, i l'oxigen ja és una cosa teva d'anar-t'ho regulant, d'anar-t'ho consumint llaunes, no deixar llaunes mitges, però vull dir, és el millor envàs, el més coherent, el més fàcil de reciclar, i penso que la gent s'ha de passar la llauna, volem entrar en aquesta dinàmica de fer coses positives pel planeta i per reciclar, ens hem de passar la llauna. Sí, total. Jo demanaria als productors que fan oli ecològic amb plàstic que es passin a la llauna també. Hem de deixar el plàstic, prou plàstic. És una mica com les càpsules del vi, no? Càpsules d'estany. Material difícil de reciclar, no? Que ningú recicla. Posem cera, no? Una cosa orgànica. Et refereixes que les càpsules és la part de dalt, no? Que acaba de sellar, no? Sí. És una mica això, no? Una mica que jo demanaria al consumidor, preguntem com estan fetes les coses. Perquè el consumidor té un poder, realment el poder, el té el consumidor, el que passa que no en som conscients. Preguntem com estan fetes les coses. No, és que aquest oli està fet d'oliveres superintensives. Home, doncs, potser val més no comprant. Per què? Perquè una plantació superintensiva té una petjada de carboni brutal. No és sostenible. Necessita molta més aigua. Doncs anem a comprar oli de plantacions tradicionals. Vull dir, una plantació tradicional de 6x6, de 7x7, això és per tota la vida. Això mos enterrarà. Passarà als nostres fills, als nostres nets, ho abandonaran. Perquè aquests olivers han estat abandonats, però no passa res, no es morin. Al cap d'uns anys els esporgues, els abones i tornen a produir. Un superintensiu no, Un intensiu dura 25 anys i prou. Allí tens ferros, tens mangueres, tens tot, i llavors què? Tornar a plantar per fer un altre superintensiu? No, home, no. Anem a fer coses bé, anem a fer coses que durin, anem a fer coses que aportin solucions. Saps? Jo veig una mica així.
I tant. Bueno, i a part, el que dèiem, no? Quan parlem dels aliments, no? O quan parlem de la falta d'alimentació, no? Es diu molt ara, no?, que hi ha una part que és una falta d'alimentació per fam, no? Però hi ha una altra falta d'alimentació per falta de nutrients. És a dir, molta gent que menja però no es nutreix. Amb tot això, aquests olis que parlaves ara, no? Els polifenols que porten, aquestes parts positives que nutreixen el cos, que abans d'explicar una mica què ens està portant tot això. Home, mira, l'oli és que no té res dolent, és que és impressionant. És que no acabem de saber el que tenim. Vull dir, hauríem de promocionar l'oli d'aquí i a part de que solucionaríem una mica el problema de la part rural, solucionaríem moltes altres coses. L'oli, hi ha estudis científics que ja demostren que prevé el càncer de mama, perquè té components antiinflamatoris. Vull dir, té els greixos més saludables que hi ha. Vull dir, hem d'introduir a la dieta l'oli i jo diria que hem d'introduir diversos olis. Per exemple, a casa hem de tindre 2 o 3 olis. Hem de tindre un oli per cuinar. Hem de tindre un extra verge per cuinar. Hem de tindre algun extra verge de més qualitat, però potser una mica més suau pels amanides, pels pantomaques, per l'ús diari també. I hem de tindre alguna ampolla d'extra verge d'aquests, diguéssim... Medicinals, no? Medicinal. I consumint una vegada al dia o cada 2 dies dins de la nostra mesura. Perquè, clar, hi ha gent que diu, no, és que 20 euros una ampolla d'oli és car. Això t'ho volia preguntar. Què penses tu dels preus de l'oli? Bueno, una ampolla de vi de 20 euros que durarà un dinar i com a molt un dinar i un sopar. Una ampolla d'aquestes que durarà 15, 20 dies, 25 dies, depèn de l'ús que en faiguis. Però si tu l'utilitzes amb una menjada cada dia, te durarà 15 o 20 dies. Això és €1 al dia. €1 al dia que t'aporta salut, t'aporta felicitat, t'aporta benestar. Home, durant 20 dies això no és car. I llavors, aquestes pujades de preu que hi ha hagut, home, clar, ha sigut una pujada de preu per falta de producció, però l'oli no pot anar a 25 euros la garrafa. I ens ho hem de creure. Ens ho han de creure els pagesos, ens ho han de creure les cooperatives i ens ho han de creure el consumidor. El consumidor és una mica el que deu. Escolta, no, comprem oli d'aquí. Val 40 euros la garrafa, que val... Escolta, mirem, potser, ostres, aquest val 50, potser és ecològic, però amb llauna, una llauna val 3 euros, eh? Una garrafa no arriba a l'euro de plàstic. Sí. Vull dir, pensem les coses i actuem en conseqüència, perquè al final això és una cosa que ens retorna a la societat. Totalment. Aquesta part que tu deies de que cada cop que anem a comprar, no?, que ens ho creiem, que realment som capaços de decidir, no?, o que influïm totalment en la decisió del que es fa i què no es fa, doncs també ho hem de fer a l'hora de ser conscients, no?, de poder saber triar, no?, amb aquesta traçabilitat, no?, conèixer d'on venen les coses. Sí, que hem de preguntar, hem de conèixer com estan fetes les coses i llavors, amb la nostra compra, una mica estem triant el país que volem. Nosaltres quan comprem estem comprant pagesia d'aquí, pagesia ecològica, pagesia biodinàmica o regenerativa, és igual, estem ajudant que es mantingui les zones rurals, que es mantinguin paisatge, que es mantingui una consciència, una manera de treballar més respectuosa. Fem-ho, perquè a vegades, darrere d'una imatge molt bonica, d'una etiqueta molt bonica, d'una proposta molt bonica, i d'un producte que pot ser que no estigui malament, que sigui un bon producte, però darrere no hi ha una bona agricultura,
darrere no hi ha una consciència pel país, pel planeta, per les persones. O a vegades al revés. A vegades em ve al cap el trending topic, aquest vídeo que es va fer famós del Priorat, que sortia molta gent, no?, parlant de... Joves pagesos. Els joves pagesos i tal, no? I a tothom li fa molta gràcia això i es viralitza i ens ho passem uns als altres i tal. Però quanta gent després pot fer gala d'anar a comprar productes que siguin d'aquí, no? Bueno, això a vegades costa més. amb algú hem convençut, dic jo. Perquè al final, clar, allí estàs al sistema, que parlàvem del sistema, estàs al sistema i a vegades has d'utilitzar les eines del sistema. I les eines del sistema són les xarxes i són, anem utilitzant nosaltres també les eines del sistema per a promocionar les coses bones, no? I les coses que valen la pena. Bueno, d'una cosa estic segur, que jo que porto la part de fitoteràpia de la botiga i que em ve molta gent a demanar magnesi, seleni, zinc, no? Perquè ens trobem faltats, bàsicament perquè en els aliments ens va faltant cada cop més, no?, el tipus d'alimentació que tenim, i omegues, no?, omega 3 i tal. Doncs jo, el pròxim cop que em vinguin, els hi recomanaré a la part terapèutica un oli d'aquests, també. Perfecte. Doncs espero que el disfruten i que segur que els anirà bé. Molt bé, Josep Maria. Estic molt content d'haver pogut parlar aquestes coses amb tu, perquè m'has transmès moltes coses boniques que em recorden una mica els meus avis. Jo aquesta part de connexió a la terra que deies la tinc dels meus avis, no? Heredada dels meus avis, d'haver viscut amb ells al camp i tot i que ells no eren pagesos que es dediquessin, eren botiguers, de fet, però han treballat molt al camp i me n'han ensenyat. I també m'han ensenyat que l'aliment no és només un consum, sinó que a vegades és un regal, que a vegades és compartir i que no sempre tenim de tot, que també és una festa, no?, els aliments. Al celebrar, doncs, ara que ve la castanyada o cada moment de l'any menjar allò que toca, no? Totes aquestes coses trobo que en parlant amb tu me les has tornat a transmetre i m'has fet recordar els meus avis. Doncs m'alegro. I ara et diré una cosa que feien els avis, que lliga molt amb això que parlàvem, la biodinàmica, dels ritmes. Els avis a l'hort al dematí collien i a la tarda regaven. Per què? Perquè el ritme de la terra al dematí expira i a la tarda inspira. I això els avis ho sabien i al dematí collien les verdures de l'hort perquè l'energia està a la part aèria, està a les verdures. Per això collien al matí. I a la tarda regaven perquè interessava aprofitar al màxim l'aigua. Doncs bueno, m'alegro molt els teus avis, segur que et van fer un gran regal transmetent-te aquest record, aquest coneixement, perquè al final això són experiències de vida que al final són el que ens fa feliços i que lliga entre generacions. I tant, i tant. Seguirem respirant el que ells respiraven i tant. I tirant endavant. Moltes gràcies, Josep Maria, pel teu projecte i bueno, trobareu tots aquests productes al Viure Ecològic i no res, us esperem allà per qualsevol consulta que necessiteu. Moltes gràcies. A vosaltres. L'únic que deixa que faltaven dos productes per parlar. Bueno, aquí tenim la crema d'ametlla. Aquesta era la deixa, però bueno, ara ja he dit així, t'he fet els dos. És que jo m'has fet així, però no entenia què volies dir. No, perquè, bueno, és que això no ho comercialitzem, perquè això és... Pot ser un tall, després, al final, i ficar així. No, però si no ho comercialitzen, potser és igual, no? No, ho he portat perquè això és crema d'ametlla. Això ha de ser... Això és boníssim. Això és millor que la nocilla. Però per què ho fem, això? Doncs això ho fem per no haver que arrencar els ametllers, per no haver que abandonar-los, perquè el cultiu de l'ametlla és un desastre. És un desastre. I nosaltres aquí una cosa que fem també és intentar respectar aquest mosaic.
aquí tradicionalment hi ha vinya, hi ha oliveres, hi ha ametllers. Llavors hem de mirar de donar una sortida a tot per poder conservar aquest mosaic, perquè si no, què fem? Vull dir, d'aquí 10 anys no quedarà cap ametller aquí. Abans hi havia ametllers, allò com els dinosaurios, saps? Sí. No, anem a buscar una sortida perquè puguem continuar gaudint d'aquest mosaic. Si t'ha agradat aquesta entrevista, subscriu-te i segueix-nos a La Salut Comença Aquí, per continuar descobrint projectes i persones que t'ajudaran a viure més conscient, comprendre't millor i créixer cada dia. Per més informació, pots seguir-nos a les nostres xarxes, Instagram, YouTube i Spotify, i també a la nostra web, biolaecològic.cat. O si vols conèixer-nos en persona, vine a la nostra botiga de Reus. Hi trobaràs de tot i, a més, saludable.